Banyoles ha acomiadat aquest cap de setmana la quarta edició de la Setmana Gastronòmica i Floral EvoML, que incorporava també la 46a edició de l'exposició de flors de Banyoles. Aquest any la proposta creixia tant en espais decorats com també en establiments participants i activitats programades. Pel que fa als bars i restaurants, es passaven dels 12 que hi havia en l'edició anterior als 16 d'aquest any. Tots ells van elaborar menús i plats amb productes singulars i de qualitat pensats especialment per aquesta setmana gastronòmica. A més, en els restaurants participants també s'han pogut veure espectacles d'artistes locals. Les activitats començaven el primer cap de setmana de juny amb la inauguració de l'exposició de flors de Banyoles, que es va fer entre el 31 de maig i el 2 de juny amb nous muntatges a l'exterior de la clínica Salus Infirmorum, al carrer de la Canal i a la plaça dels Estudis com a novetats. En total es van decorar una trentena d'espais en diferents indrets emblemàtics de la ciutat, amb el monestir de Sant Esteve un any més com a eix central. Durant tota la setmana passada es van poder veure diferents concerts i espectacles a diferents punts de la ciutat, apropant la música i la cultura a la ciutadania. Aquest cap de setmana, les propostes se centraven més aviat al centre de la ciutat i al barri vell. En aquest sentit, des del 31 de maig fins aquest passat diumenge s'han pogut veure prop d'una dotzena de propostes com el country català de Ferro Negre, la gran bufada 10 anys de música al carrer de la Bufant Fort Street Band, els DJs 33 Revolucions i Pompeu Samurai II i els alumnes de cant de l'Escola Municipal de Música de Banyoles durant el primer cap de setmana. També han passat per EvoML la veu i guitarra de Judit Jacket i Oriol Tunieti, la màgica de Dion Màgic, els combos de l'Escola de Música, la Dona del Sac, DJ Lluís Cardenal i el Bueno.